L'Agència Catalana de l'Aigua, l'ACA, ha obert una convocatòria de subvencions perquè els municipis rebin una ajuda econòmica per la neteja de les rieres que hi transcorren. D'aquesta manera, l'ACA aportarà el 80% del cost del manteniment i els ajuntaments el 20% restant. L'Ajuntament de Terrassa, però, no concorrerà a aquesta convocatòria. Considera que el manteniment de les lleres l'ha de sufragar al 100% l'ACA, tal com estableix l'Estatut d'Autonomia i la Llei d'Aigües de Catalunya. A més, des del consistori es recorda que la Generalitat obté recursos econòmics per finançar i executar aquestes actuacions mitjançant el cànon de l'aigua. Aquesta disputa per al manteniment de les rieres no és nova. L'any passat, l'Ajuntament va interposar un contenciós administratiu per la falta de treballs de l'ACA tant a la Riera del Palau com a la Riera de les Arenes. De fet, des del 2009 només hi ha hagut una actuació de manteniment. A més, l'entitat ha programat una actuació a Terrassa de la que se'n farà càrrec al 100%. És la retirada d'horts i condicionament del marge dret de la Riera de Rubí a l'alçada de la depuradora. L'Ajuntament es queixa que aquesta actuació s'ha decidit unilateralment i no s'ha tingut en compte altres treballs prioritaris que ha reclamat. Un d'ells és la retirada de vegetació del torrent mitjer aigües amunt de la B40. El consistori terrassenc esperarà, mentrestant, la sentència sobre el contenciós. Una sentència que podria obligar a l'ACA a executar els treballs pels quals ara ofereix subvencions. L'Ajuntament de Terrassa contracta 36 persones durant mig any dels barris del districte 2 i de la Maurina, dos sectors on es fa el programa Treball als Barris. Aquestes persones estaven en atur i sense cobrar cap tipus de prestació. Durant 6 mesos, els nous treballadors s'encarregaran de la neteja de la via pública, dels equipaments i dels espais verds dels mateixos barris on resideixen. A la Maurina s'han contractat 14 persones entre oficials, peons, oficials de pintor i jardiners. Al districte 2, al qual corresponen aquestes imatges, hi treballaran 22 persones en categories laborals similars. Treball als barris se centra en àrees urbanes que requereixen una especial atenció en línia continuista dels desapareguts programes socials dels plans de barris. El programa d'ara, subvencionat pel Servei d'Ocupació de Catalunya, vol estimular l'activitat econòmica i la generació d'ocupació amb dos tipus d'accions, l'una amb contractes directes com aquests i l'altra contractant un perfil professional que la feina li permeti millorar les seves competències de cara al futur. En aquest cas, des del passat mes de febrer, hi ha 8 persones que treballen en el reforç educatiu a 6 centres d'ensenyament dels mateixos barris. El perfil professional és més tècnic i van des de l'atenció de col·lectius amb risc d'exclusió a tasques de mediació, dinamització i sostenibilitat. La Fundació Prodis ha posat en marxa una campanya per recaptar diners per poder comprar una nova furgoneta, necessària per donar servei als seus usuaris, persones adultes amb discapacitat intel·lectual, malaltia mental o paràlisi cerebral. La iniciativa es diu Puja la Furgo de Prodis i l'està donant a conèixer a través de les xarxes socials. La furgoneta que volem canviar ja és antiga, té 15 anys i fa molt temps doncs, que la fem servir, en fem molt ús. L'hem anat arreglant diverses vegades, ara farem una última petita reparació, però ja ens han dit que hem de fer el canvi, no? L'objectiu és aconseguir els diners a través de microdonacions de 30 euros, que poden ser tant de particulars com d'empreses. A canvi, la furgoneta portarà imprès el nom de tots aquells que ho facin possible. Hauríem d'arribar a les 1.000 persones, perquè el cost de la furgoneta és una furgoneta adaptada per portar persones amb mobilitat reduïda i, per tant, té un cost del voltant d'uns 30.000 euros. La campanya no té un termini fixat. Tan bon punt es recullin els diners necessaris, Prodis adquirirà el nou vehicle, necessari per la tasca diària de l'entitat. Aquesta furgoneta principalment té un ús, això va destinat a poder transportar i a poder la fan servir les persones que tenen capacitat reduïda, persones que estan a la residència, una de les residències de Prodis, de Serra de l'Obac, que són persones bastant grans i amb mobilitat doncs, reduïda, i també les persones amb paràlisi cerebral. No? I la fem servir doncs, per tot el que necessitem, per fer sortides de cap de setmana, de lleure, per anar d'un doncs, centre a l'altre, per tot el que ens fa falta. De moment ja hi ha més de 150 persones interessades en col·laborar amb la campanya i una vintena ja s'han compromès a fer el donatiu. Ah, sí, tens raó. Sí, té una retirada.
El Museu de Terrassa ofereix aquest estiu, com ja és tradició, dues propostes d'activitats infantils i familiars. D'una banda, el programa de tallers per a infants de 4 a 12 anys passa a l'estiu al museu i de l'altra, un seguit d'activitats de curta durada per a nens i nenes de 3 a 6 anys acompanyats d'adults sota el títol A l'estiu, els més menuts al museu. El termini d'inscripció per a totes les activitats és obert. Hi ha un nombre limitat de places. Els tallers passen a l'estiu al museu porten enguany com a lema Terrassa Inspira, que va ser també el títol de la darrera exposició de llarga durada del museu, dedicada a les obres d'art que retraten la ciutat. En aquest cas, els 7 tallers d'una setmana de durada entren en el terreny de la fantasia i plantegen la hipotètica situació que artistes com Leonardo da Vinci o William Shakespeare s'inspiressin en Terrassa per crear les seves obres. El programa s'inicia el 25 de juny i acaba el 5 de setembre. La Casa Alegre de Sagrera és l'epicentre, però també s'inclouran sortides a peu per visitar diferents edificis de la ciutat. L'horari és de 9 a 2 de dilluns a divendres. Els preus, 80 euros per una setmana, 32 per 2 dies i 48 per 3 dies. D'altra banda, el programa a l'estiu, els més menuts al museu, ofereix activitats familiars d'una hora de durada que relacionen jocs i contes amb edificis antics, tradicions o episodis de la història de la ciutat. Hi ha programades 7 sessions entre el 25 de juny i el 3 de setembre a les 6 de la tarda. El preu és de 2 euros per persona. Dissabte va ser un dia trist per al futbol sala agarenc. El Bonaire va disputar el seu últim partit, ja que desapareix després de 34 anys d'història. Es posa a punt final a un referent d'aquest esport a la ciutat i a Catalunya, assolint grans èxits esportius, entre ells 10 campionats de Lliga en diferents categories i 22 ascensos. Però al llarg d'aquests anys també hi ha hagut una gran vessant social al darrere, en la formació de jugadors en aquest esport. Al final de la jornada va estar carregat d'emocions en els tres germans Rojas, Àngel, Eduard i Antonio, els grans artífecs de la història d'aquest club. De fet, la falta d'un relleu a la directiva ha estat un dels motius de la desaparició del club. Per donar fe de la seva trajectòria al llarg d'aquests anys, el regidor d'Esports, Alfredo Vega, i el vicepresident del Bonaire, Eduard Rojas, van hissar una bandera amb l'escut i els anys d'història de l'entitat. L'últim partit de Lliga va acabar amb victòria per als terrassencs, que es van imposar per 5-3 al Manlleu. Els jugadors van fer un dels millors partits de la temporada per intentar endolcir aquesta trista jornada. En un comunicat, el Bonaire ha assenyalat que donarà tot l'equipament esportiu i el patrimoni immobiliari a l'Associació d'Amics de l'Escola d'Educació Especial Fàtima de Terrassa per la vinculació que hi ha hagut entre totes dues entitats al llarg d'aquests anys. L'assessoria Vallparadís s'ha proclamat guanyador de la Lliga Nacional de Corfbol després de derrotar aquest dissabte el Vilanova i la Geltrú per 19 a 23 en la final disputada a Mataró. És la segona lliga en la història del club agarenc després de la que va aconseguir el 2011 i contra el mateix rival. La final entre els dos equips més en forma no ha decebut, en la que ha estat una reedició de la final de l'Europa Shield, però amb un desenllaç ben diferent. La primera part ha estat molt equilibrada, amb l'equip de Miguel Ángel Tobaruela duent la iniciativa en el marcador, tot i que el seu avantatge mai ha superat les dues cistelles. De fet, els Algarrafs s'han mostrat molt combatius, amb Sergi Pau Gabriel i Ivan Alberic com a màxims referents en atac. El descans arribava amb 9 a 10 per als terrassencs. La igualtat s'ha mantingut durant els primers 8 minuts del segon temps, amb empat a 12 en el marcador. Ha estat llavors quan el Vallparadís, molt més encertat de cara a cistella, ha aconseguit un parcial de 6 a 1 que ja ha estat definitiu, amb punts molt repartits entre tot l'equip. Xavi Blázquez, autor de 6, ha estat decisiu per mantenir les diferències fins al final. El més principal era no perdre el control, que les cistelles costessin molt per ficar per un i altre equip, no fer gaire xerrades, no perdre pilotes, intentar que cada atac fos una opció de cistella, i aquesta ha estat la clau, no? Que al final, en moments puntuals, sempre tens opcions d'introduir la pilota a la cistella si tens opcions de jugar. La temporada ha estat excel·lent. Hem disputat totes les finals, la Copa Shield, que vam perdre contra Vilanova, la final de Copa la vam guanyar, i per fi la Lliga, també, que portaven 2 anys, que l'any passat no vam poder arribar a la final, ni tan sols. L'altra vam perdre contra Vilanova, vull dir, al final, un objectiu complet.
Amb el títol de Lliga, el Vallparadís disputarà 4 competicions la temporada vinent. La Lliga, la Copa, la Supercopa i l'Europa Cup, la màxima competició continental. Terrassa estrena nova seu de l'Arxiu Comarcal, una institució creada l'any 1982 i que ara torna en un nou espai amb les millors condicions per preservar, conservar i difondre el patrimoni documental de la comarca. Aquest dilluns a la tarda, la presidenta del Consell Comarcal i l'alcalde de la ciutat, acompanyats pel conseller de Cultura, han obert les portes d'un nou edifici del final del carrer Baldric, que havia acollit la funerària municipal, un equipament cabdal per a la conservació i difusió de la cultura. Nosaltres no conservem les coses simplement per conservar-les, sinó perquè facin servei en aquesta societat que tant ho necessita. Un equipament que permetrà millorar tant les condicions de treball com també la conservació de la documentació. Que la tecnologia, l'espai, les característiques de l'equipament, la seva orientació científica i professional miren cap al segle XXI indubtablement. Que avui relliguem tot el que estem fent amb aquesta voluntat de ser un país més radicalment fort des del punt de vista de la cultura, perquè això voldrà dir que serà un país més lliure, més democràtic, més just i més pròsper. Amb el nou arxiu comarcal, la tradició arxivística de la ciutat reneix ara en aquesta superfície de 3.200 metres quadrats. La Generalitat ha invertit 4.800.000 euros en unes instal·lacions en uns terrenys cedits per l'Ajuntament des de l'any 2005. El Consell Comarcal manté un conveni amb l'Ajuntament per a la gestió. El nou arxiu està dividit en 3 àrees, una amb 6 dipòsits, un dels quals per a formats especials, una altra zona amb 3 dipòsits, amb un moll de càrrega i una secció de neteja i una altra de magatzems. I un tercer espai principal amb un dipòsit, sala de treball i de digitalització i dues sales de suport especial a la fotografia. També hi ha una sala polivalent de gran capacitat, una de consulta, de treball extern i d'activitats per a la formació. El nou arxiu compta amb un espai per al tractament de la fotografia i les pel·lícules a color. Actualment l'arxiu custòdia 229 fons documentals en gairebé 5.000 metres lineals de documentació i més de 250 metres de biblioteca auxiliar i administrativa. El document més antic custodiat és un fragment de còdex amb escritura visigòtica del segle IX. El remodelat edifici ha estat concebut com un espai obert amb grans finestrals on la transparència i l'accés a la informació trenquen amb l'estereotip dels antics arxius d'espais foscos i tancats. L'arxiu, que també ha de fer d'agent social i cultural, assessorarà les administracions locals i les institucions que ho sol·licitin en la gestió de documents i en la implantació de sistemes de gestió documentals, tant en suports tradicionals com els formats electrònics de l'administració actual. I tot coincidint amb el Dia Internacional dels Arxius, els primers ciutadans ja han pogut visitar el nou edifici. Fa 2 anys, l'Ajuntament de Terrassa es va adherir al programa Apropa Cultura, impulsat per l'Auditori de Barcelona i la Diputació. D'aquesta manera, 3 equipaments municipals, el Teatre Principal, l'Auditori i el Teatre Alegria, ofereixen localitats de la seva programació habitual a un preu màxim de 3 euros per entitats del sector social. Ara aquest programa ha estat guardonat amb el Premi Solidaris 2014 de la Fundació 11 Catalunya en la categoria d'Administracions Públiques per la feina feta en la promoció de l'assistència de centres socials en la programació d'aquests equipaments culturals. En aquests 2 anys, l'Ajuntament ha fet accessibles a aquests col·lectius un total de 77 espectacles, als quals hi han assistit 810 usuaris. Pertanyen a entitats que es dediquen a la infància i la joventut, les discapacitats intel·lectuals i la salut mental, entre d'altres.